Banc Solidari és una associació de persones de totes les edats que es donen serveis els uns als altres. La persona que vulgui formar part del Banc Solidari ha de ser una persona que vulgui ajudar els altres, siguin joves, siguin grans, siguin mitjana edat. El Javier m'ha portat uns pantalons que jo li he de fer la vora perquè se li ha descosir i esclar, el pobre no sap cosir, llavors hem quedat que jo li faré i quan ell pugui vindrà a recollir-ho i ja s'ho trobarà, li planxaré, li arreglaré i ja s'ho trobarà preparat. El Banc Solidari són unes 100 o 120 persones d'edats entre els 20 i els 80 anys. Quan jo em vaig apuntar al Banc Solidari vaig oferir serveis d'acompanyament a persones grans, ajudar a fer els deures o repàs escolar per nois i noies a l'escola i també ajudar a fer servir l'ordinador o a fer servir internet. Avui ajudaré a una noia que es diu Àngels a fer servir el Word, que està fent un treball. Ha de fer un índex o una taula, hi ha coses que encara les ha de fer i no sap com. Per apuntar-te al Banc Solidari hi ha un centre a Barcelona on et dones les teues dades, et coneixen personalment i tu també coneixes una mica els serveis que fan i els que tu pots aportar també per ajudar. Vaig dir que podia oferir serveis de perruqueria, de cangur. En el cas de la Conxita em van trucar del Banc Solidari per comentar-me que ella havia quedat amb unes amigues per sortir i no tenia massa recursos econòmics per anar a la perruqueria. Entonces m'hi vaig oferir. Com estàs? Bona tarda. La Conxita m'ha demanat que li renti i li marqui. La deixi ben pentinada, ben guapa. Jo crec que a una persona jove el Banc Solidari li pot aportar molt enriquiment. La gent jove pot aportar tot el que ells saben, totes les tècniques noves, i la gent gran pot aportar l'experiència de lo viscut.